Som-hi, doncs, comencem l'entrevista d'interès municipal amb el cap de l'oposició i regidor d'Igualada Som-hi, Jordi Quadras. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. En el darrer ple municipal es va aprovar la nova ordenança de mobilitat que regula l'ús dels patinets elèctrics a la ciutat d'Igualada. La seva formació, Igualada Som-hi, va mostrar-se favorable a aquesta modificació, però va alçar el dit dient que arribava tard. Home, sí, arriba no tard, sinó molt tard. Els patinets van començar a aparèixer a la via pública arran de la pandèmia i, per tant, s'han convertit en uns habituals en el paisatge urbà i des de la pandèmia fa 5 anys ja, i per tant aquesta normativa s'hauria hagut d'adaptar molt abans perquè era molt senzill adaptar-la. S'han canviat 3 punts, o millor dit, s'han afegit 3 punts a la normativa, a l'ordenança de circulació per la via pública, que és que els menors de 16 anys no puguin circular amb el patinet elèctric, que hi hagi l'obligació d'anar amb casc i també de portar elements lluminosos o reflectants per tal de ser vistos a la nit. Era un canvi que s'hagués pogut fer molt abans. De fet, el govern fa 1 any i mig que va dir que faria aquest canvi i ha estat 1 any i mig per portar aquest canvi al ple. I creiem que si s'hagués fet abans s'haguessin evitat molts problemes de seguretat o de convivència a la via pública. De fet, és un continu de veïns i veïnes que se'ns queixen de que els patinets van per on no toca, que han tingut un susto o que han tingut una topada amb un patinet i, per tant, aquests problemes de convivència i de seguretat a la via pública s'haguessin pogut resoldre molt abans amb l'adopció d'aquesta normativa que nosaltres ja veníem reclamant en diferents plens i demanant al govern doncs, que ho tirés endavant. És una crítica generalitzada d'Igualada Som-hi a aquest govern? És a dir, val, d'acord, això sí, però tornen a anar tard? Sí, ho hem dit moltes vegades, de fet, també en aquesta entrevista, que amb tot allò que vol dir preparar la ciutat i posar-la al dia amb el context en el qual ens trobem, el govern de Junts arriba sempre tard. Va arribar tard a l'aprovació del Pla Local de l'Habitatge, va arribar tard a l'aprovació del Pla Local de Seguretat, que feia 10 anys que l'havien promès i fins que no vam alçar nosaltres la veu no s'hi van posar. Va arribar tard el Pla de Mobilitat, que va estar més de 5 anys redactant-lo. Arriba tard, per exemple, la reforma del mercat de la Masuca. No sabem què en quedarà una vegada la reforma estigui en marxa, i també arriba tard, evidentment, i no cal tornar-ho a dir perquè ho hem dit moltíssim, a la planificació urbanística de la ciutat, que data de l'any 1986, i miri, estem fent gairebé 40 anys tard. En el tema de la normativa de patinets, el que nosaltres reclamarem i ho preguntarem al ple de la setmana que ve és quin és els resultats que hi ha després d'un mes de la seva implementació, perquè no estem veient que s'estigui complint, almenys de manera subjectiva. És a dir, quan anem per la via pública, patinets amb casc, patinets que no vagin per la vorera o patinets que portin elements reflectants i lluminosos, doncs no sé la nostra audiència, però jo personalment no n'he vist cap encara, i fa un mes que la normativa està en marxa. Creiem que no hi ha hagut una campanya ni de conscienciació ni d'informació, tret d'uns anuncis a la premsa a la primera setmana de la seva aprovació, però no hi ha hagut cap campanya d'informació als usuaris de que la policia estigués en determinats llocs de la ciutat parant usuaris de patinet, no sancionant-los potser el primer dia, però sí informant que hi havia una normativa nova, i per tant no serveix de res aprovar una normativa si després no es fa aplicar o no s'informa a les persones que l'han d'aplicar, i això és el que reclamem al govern. Poden fer el gran titular de cara a la galeria, hem solucionat ja aquest tema, però aquest problema no està resolt perquè només cal sortir al carrer i evidentment no està resolt. Per què és important que Igualada formi part de l'arc metropolità? És una associació de municipis que es va crear fa uns 4 anys i que el que fa és agrupar totes aquelles ciutats que no formen part de l'àrea metropolitana, però sí que l'encerclen i que, per tant, reben moltes vegades els problemes d'habitatge que venen de l'àrea metropolitana, els problemes de xuclar talent que també té l'àrea metropolitana, o problemes de comunicacions, perquè hi ha moltes persones que van estudiar o a treballar diàriament a l'àrea metropolitana, però no tenen totes les eines que sí que tenen els municipis de l'àrea metropolitana, que tenen un govern metropolità i estan tots units amb una alineació de polítiques, i per tant no tenen això. I per tant la creació de l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, on hi ha Vilanova i la Geltrú, Vilafranca, Martorell, Rubí, Mollet, Sabadell, Terrassa, Mataró, la creació d'aquesta associació de municipis pot fer que aquestes ciutats que compartim uns mateixos problemes i moltes vegades uns mateixos reptes, doncs puguem alinear-nos
a l'hora de fer polítiques conjuntament. I, per tant, celebrem que Igualada finalment s'inclogui en aquesta associació. De fet, des del grup socialista ho vam estar reclamant des del primer moment. Jo mateix, amb visites que vaig fer amb l'alcalde de Mataró, l'alcaldessa de Sabadell o l'alcalde de Granollers, o l'any passat amb els alcaldes de Vilafranca, Vilanova i la Geltrú, sempre els havia plantejat aquest tema de que necessitem formar part d'aquesta associació de municipis de l'Arc Metropolità, i sembla que finalment el govern accepta que és un bon espai per fer sentir la veu d'Igualada. I fer-la sentir per què? Nosaltres creiem que amb aquesta associació de municipis hem d'aconseguir treballar de manera conjunta amb totes aquestes altres ciutats el tema de l'habitatge, la política d'habitatge, que és comuna a totes les altres ciutats, també la política de desenvolupament industrial i la política de comunicacions, que ens ajudin a reclamar aquesta infraestructura que tant desitgem i tant volem com és el tren gran. Estem immersos en el mes de març, en les activitats que envolten el 8M, el Dia Internacional de les Dones. Aquest mes Igualada Som-hi publicat, ho ha posat sobre la taula 8M, 8 mesures. Sí, és un programa que proposem perquè les polítiques feministes, les polítiques d'igualtat siguin transversals al conjunt de l'Ajuntament i que no només parlem de feminisme durant el 8M o la setmana del 8M, sinó que això sigui una acció transversal al conjunt de l'Ajuntament. I proposem aquest 8M, 8 mesures per una Igualada igualada, en el qual plantegem 8 grans àmbits. Un, erradicar la violència domèstica. Això es pot fer amb diferents programes de prevenció, també de conscienciació a les escoles o amb activitats al llarg de l'any a la nostra ciutat, que és la gran xacra que hi ha en aquests moments al nostre país, la violència de gènere, la violència masclista. També proposem ampliar el servei municipal de Cangur per afavorir la conciliació. Això no hauria de ser així, perquè ser dona no hauria de voler dir haver d'assumir més la cura dels fills que no pas l'home, però sí que hi ha famílies monomarentals o famílies de mare i pare on la dona, malauradament, té encara aquesta responsabilitat. Per tant, ampliar aquest servei municipal de Cangur. També proposem acompanyar les dones grans que viuen soles i combatre la soledat no desitjada, i també aplicar les mesures que la xarxa de ciutats lliures de tracte per abolir la prostitució i l'explotació sexual marca. Des del nostre grup vam propiciar que Igualada formés part d'aquesta xarxa de ciutats lliures de tracte en contra de l'explotació i de l'explotació sexual de les dones i en contra de la prostitució, i reclamem començar a aplicar mesures que aquesta xarxa de ciutats marca. També, com a cinquena mesura, proposem l'urbanisme en perspectiva de gènere, és a dir, evitar carrers foscos o amb racons on hi pugui haver sensació d'inseguretat o de por de moltes dones que encara tenen de circular, de passejar o de sortir al carrer en certes hores de la nit. Ser home o dona no hauria de provocar cap diferència a l'hora de fer ús de l'espai públic a l'hora que vulguem, i per tant aquesta llibertat de fer ús de l'espai públic, sigui de dia, de nit, sigui un espai més il·luminat, menys, o un racó més gran o més petit, doncs la volem tant pels homes, però també tant per les dones, i això en aquests moments encara no passa. Després, crear una borsa municipal de personal de cures, de servei de cangur, de neteja, per ordenar aquestes professions i que estiguin en una borsa municipal i amb unes bones condicions, i regular aquestes activitats. També feminitzar el nomenclàtor, falten noms de dona als carrers i equipaments públics de la nostra ciutat, i crear també un programa per garantir l'accés a l'educació i el lleure dels nens i nenes en situació vulnerable per qüestions socials, de creences o culturals. Ha de ser aquest mes de març quan s'iniciïn les obres per construir el mur del carrer Almudena? Sí, nosaltres vam fer una reunió amb veïns a principis de curs on vam plantejar les diferents opcions que hi havia per l'adequació d'aquest mur. El carrer Almudena és un carrer que hi ha al barri de Fàtima, a tocar del talús que porta a la riera de l'Espel, i per tant a l'altra banda del mur hi trobaríem el parc de Puigcornet amb el torrent de l'Espel al mig per ubicar-nos. I és una llarga reclamació que nosaltres, des del grup socialista de l'Ajuntament, amb un dels acords de pressupost, vam aconseguir que el govern acceptés arreglar aquest mur, un mur que hi ha en aquest carrer on ara està en balles d'obres, però des de fa 10 anys que està així, en balles d'obres, en algunes parts del mur estan derruïdes, i per tant és una situació que no es mereix cap carrer ni cap veí o veïna d'Igualada de viure amb aquestes condicions davant de casa seva. I per tant el que es farà és
és en retirar tot el mur actual, també adequar tot el talús i ubicar una tanca doncs, que els veïns i veïnes van poder escollir en una reunió que vam fer, en una assemblea de veïns que vam fer el mes de setembre, i la vam fer nosaltres per això, perquè és un projecte que vam defensar i que vam aconseguir impulsar gràcies a un acord de pressupost amb el govern de Junts. Esperem que a finals d'aquest mes aquesta adequació, aquest arranjament d'aquest mur sigui una realitat al carrer Almudena de la nostra ciutat. I ja per posar el punt i final, i també a l'entorn d'aquesta zona, han vist el regidor d'Igualada Som i cap de l'oposició en no fer referència a la pèrgola del Parc Valldaura perquè l'anomena OVNI. Sí, això és perquè així tots ens entenem, no? A vegades una imatge val més que 1000 paraules i, evidentment, allò és un OVNI que ha aterrat al Parc de Valldaura, un OVNI que ens ha costat molts diners, 150.000 euros, per un espai on el que hi haurien d'anar són els 34 arbres que han quedat substituïts per aquesta pèrgola. En lloc de ferro, nosaltres defensem arbres, en lloc de gastar 150.000 euros amb aquest OVNI de color blanc aterrat al Parc de Valldaura, defensem fer la inversió amb arbres, que seria, i ho vam dir al seu moment, 11 vegades menys. I també es proposa allargar el parc, I també proposem al Parc de Valldaura, si s'ha de fer alguna inversió d'aquesta quantitat, doncs completar el parc. El nostre model de ciutat, el nostre projecte de ciutat, a diferència del govern actual, visualitza la Igualada a llarg termini i, per tant, o mitjà a llarg termini. Tenim projectes de futur per cada punt de la ciutat. És a dir, si parlem del Parc de Valldaura, nosaltres tenim un projecte de futur que és completar-lo amb aquest terreny que ara hi ha en terra que s'ha anat acumulant al llarg del temps, de manera expressament per cobrir un gran forat que hi havia al costat del Viu Bé, la residència per a Vilaseca, i que el Parc de Valldaura pogués continuar fins a arribar al torrent de l'Espel amb aquest gran solar que hi ha ara buit i que es podria convertir en un espai per la ciutadania. I com aquest projecte en tenim d'altres en molts altres llocs de la nostra ciutat. No ens conformem amb la Igualada que tenim perquè si no, no avançaríem, a diferència del govern de Junts. Regidor, gràcies. Fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies, bon dia.